Estem amb Josep Acevillo, arquitecte i urbanista reconegut internacionalment, que des de l'any 1988 fins a l'any 1999, amb diferents càrrecs, va ser el responsable de l'urbanisme de Barcelona. Avui en dia té despatx obert a Suïssa i treballa internacionalment i també des del punt de vista acadèmic va donar conferències a diferents països. I et volia preguntar, quins són actualment els països des del punt de vista urbanístic? O sigui, els països que amb més possibilitats, amb més inversió, més divertits des del punt de vista urbanístic. Bueno, hi ha els que tenen diners, els països àrabs, que estan felicitats pel desert. Sí, però si en la pregunta que em fa posem el tema de la banalitat, és a dir, de si les urbanístiques banales i les arquitectures superflues no compten, o compten, diguéssim, deixaríem una mica al marge els països aquests del Golfo Pèrsic, perquè la veritat és que no tenen gaire que oferir. I jo encara considero que en el món, en els darrers 30 anys, hi ha hagut dos experiències urbanístiques claus, que són Barcelona i Holanda. I ho dic, diguéssim, Barcelona, que és el nom d'una ciutat, i Holanda, que és el nom d'un país. I això encara continua així. Sí. És bastant impressionant, no és perquè jo hagi estat participant modestament amb l'experiència de Barcelona, però encara avui, quan un no va per aquests mons, jo doncs, em mou molt i viatjo molt, doncs la gent continua mantenint que Barcelona és una referència. I no és una referència del passat, com la gent pensa, sinó que és una referència actualitzada, diguéssim, de l'urbanisme. Òbviament, en aquest moment estan sortint propostes noves, algunes propostes en alguns països sud-americans, que fins ara... Brasil. En Brasil, però Brasil... Sí, és veritat el que vostè diu, però em referia més aviat a Colòmbia, Venezuela, Xile, que fins ara no eren tan importants, que ara comencen a tenir, diguéssim, propostes molt, molt sèries. Europa no, perquè en Europa estem en una demografia permet poques urbanisme i no permet gaire. Necessitem, diguéssim, geriatria més que altres coses. A Rússia, per circumstàncies especials, la cosa estava realment molt malament, que és un país que el coneixo bastant. I després, doncs, Austràlia, és veritat que és una referència, diguéssim, molt més pròxima a nosaltres del que pensem, a pesar de que està als antípodes, diguéssim. Què podríem fer per cohesionar, des del punt de vista urbanístic, per cohesionar l'àrea metropolitana? O sigui, Badalona, Hospitalet, que de fet són Barcelona també, perquè no hi ha diferència entre els carrers. Sí, a mi em sembla que això és un problema que avui s'ha de mirar amb uns ulls molt diferents de com ho miràvem fa 7 o 8 o 10 anys. No és la geografia ni el territori l'element comú, com era fins ara. Nosaltres dèiem, jo me'n recordo, jo mateix, quan estava a l'Ajuntament de Barcelona, haver discutit sobre quin era l'abast d'una hipotètica àrea metropolitana, si eren els 27 municipis, si eren 600 hectàrees, 600 quilòmetres quadrats, que això tenia unes certes avantatges de tipus fiscal, fins i tot, en relació a Madrid, etc. etc. Això és, penso jo, una idea molt antiga, molt antiquada, de lo que és el que uneix. És veritat que un sistema metropolitano és un sistema policèntric. I és veritat que un sistema policèntric és un sistema de diverses ciutats. I és veritat que la tesi és com col·laboren aquestes ciutats. Però, mentre que fa uns anys el hardware, les,
las grandes infraestructuras, las grandes carreteras, los servicios de tranvías y no sé qué, eran los mecanismos de interrelación entre estas ciudades. Avui es la comunicación, podríamos decir, más casi inalámbrica, en el sentido de... De nuevas tecnologías. Sí, nosotros, en la universidad donde yo hago los cursos, hay un curso que yo hago que es diu, en inglés, es Networks for Land, redes en comptes de territorio. Es decir, deixem el territorio una mica en pau y treballem amb les xarxes. Amb les xarxes, especialmente amb les xarxes modernas. Es decir, ahora, cuando he entrado aquí a los Lluïsos, he visto un cartel de Madreta, que es lo que me ha cridado la atención más y lo que más me agrada, seguramente, de todo, que deia Free Wi-Fi. O sea, lo importante es hacer el mosaic, lo importante es que el mosaic estigui bien reflexat, es como un puzzle, diguéssim, que encaixen todas las peces bien. Lo importante es que de una parte a la otra y así fluidez de personas, de masas, masas de mercaderías, de mercancías y de información. Por eso yo me referí no solamente a las carreteras, sino a internet y a fibra óptica y cosas de estas. Y es aquest el sentido, diguéssim, de un sistema metropolitano. Un sistema metropolitano, nosotros lo expliquemos en la meva cátedra, como lo que nosotros decimos un modelo archipiélago. O sea, un archipiélago son las islas, las islas son todas diferentes. No hay Mallorca es diferente que Menorca, Menorca es molt diferente que Ibiza, diferente de tamaño, diferente de todo. Y fins i tot, a vegades, dius, carai, qué diferencias ya entre estas islas tan próximas, ¿no? Pero eso forma las Baleares, diguéssim. Y no hay cap intent de que los sinicencos es dediquin, ¿no? Ellos fan las seves festas nocturnas, la cultura funciona por un otro lloc, son, claro, aquesta mena no de, no de reparto de responsabilidad, sino de adscripción a determinados temas, a determinadas temáticas, a determinadas maneras de actuar, son las que fan realmente tan rico un archipiélago. El modelo archipiélago que lidiando de esta manera explica cómo ha de ser una situación metropolitana del siglo XXI. Que los apartamentos, las casas que se hacen ahora, hay una tendencia a no hacer cuina casi. Una vareta, un microones, pero las cuines están desapareciendo de los apartamentos nuevos a Nueva York. Sí. ¿Creus que eso es posible? Eso ya hace tiempo. Eso tiene que ver, diguéssim, y es impensable en la cultura mediterránea porque a més ens agrada menjar calent y América no es lo mateix, ¿no? Pero sí que es cert que hay un fenómeno en aquest moment, que es que mientras que en el món industrial la casa era para vivir y la oficina o la fábrica era para trabajar y había una diferencia esencial, y fins i tot las fábricas estaban al Poble Nou, en el caso de Barcelona, y la gent vivía a la derecha de las amplias si era más rico y a la izquierda si era una mica menos rico o más pobre, diguéssim, amb aquesta claridad funcionaba. Avui no es así. Avui esta cosa que es diu hibridez, que una casa, que un edificio pot ser d'oficines, pero también ha de tener una mica de comercio, pero que también hay residencia, pero que también hay toda esta superposición de funciones, es muy importante en la cultura postindustrial y tiene un punt àlgid que no sabía de una fins ara, que es que avui la casa cada vegada será més un lloc de trabajo. Saying I love you is not the words I want to hear from you. It's not that I want you, not to say, but if I